Tu hi toques, jo hi toco des de casa. Bé, el que a mi més m'agrada de tocar el piano, i això és una cosa que tots els instrumentistes sabem, és que tinc moltes estones per entretenir-me estudiant o tocant per mi mateix. I això, doncs, especialment en aquests temps de confinament, doncs, és una cosa bona, perquè també em permet compartir la música amb les persones que tinc més a prop, i això és molt important. Soc l'Àlex Jiménez, estudio a l'Estudi Musical 143 i us interpretaré el preludi número 1 en si bemol major de George Gershwin.